Això és Escena Comunitària, un projecte teatral on les persones joves i adolescents ens parlen de les seves emocions i de les coses que els preocupen. Desesperança parla de la seva salut mental, un tema sovint silenciat, i on avui posem el focus per mirar-lo de cara. Si no estàs bé, demana ajuda. La trobaràs. Ningú pot ocupar el teu lloc. Ets únic. I no estàs sol. Tots podem caure. Lluitem, doncs, per vèncer la desesperança!